El fred i la inestabilitat ha portat neu en les muntanyes més altes. La població de Castellfort s'ha despertat amb una lleugera nevada que ha quallat en les teulades i en els cotxes. Allí està el nostre company Abel Campos. Abel, molt bon dia. Continua nevant? Bon dia, en estos moments no continua nevant. Estem a l'ermita de Sant Pere de Castellfort, a les rodalies d'este municipi de la comarca dels Ports. De fet, la neu ha fet acte de presència, això sí, en forma d'aiguaneu, en altres localitats de l'interior de Castelló, com és el cas de Vilafranca, de Morella o també del Boixar. Però tal vegada la notícia ara no és tant esta lleugera nevada de primavera com el fet de que han abaixat notablement les temperatures. De fet, les mínimes estan entre els 0 i els 4 graus. En estos moments, així a Castellfort, estem a un grau de temperatura. La cota de neu està alta entre 1.200 i 1.300 metres. Això vol dir que la neu sí que està quallant en aquestes muntanyes que envolten les poblacions de Castelló. Pel que fa a les carreteres, evidentment, no tenim problemes relacionats amb la neu, però no així amb els despreniments que ha ocasionat la pluja, com és el cas de la carretera d'Alcúdia de Veo, a la Serra d'Espadà, o també la carretera que connecta Atzeneta del Maestrat amb Xodos, o també han hagut despreniments.